totes les colles veteranes ens han ballat aquesta magnífica sardana de Ricard Viladasau, Ofrena a Terrassa. Encara que ho facis malament, no fas igual. Veig les mostres de frescor d'alguns dansaires. Ànims, poseu-vos a l'ombra, beveu aigua i descanseu. Hi ha més aigua aquí a la meva esquena, o sigui que qui necessiti més aigua pot passar a recollir-ne. D'aquest prolom de la sardana i de la Unió de Colles Sardanistes. Doncs avui comença, esperem que els concursos que hàgiu d'anar ballant, que no seran gaires, els pugueu fer tots, que ningú es faci mal, que tothom ho pugui ballar. Colles, esteu a punt? Doncs vinga. Corre, corre! Aquí! De Collbars, de Francesc, Mas i Ros.
Copla i Colles, el Mica de Colla, en Francesc Mas i Ros. Bé, i ara ballarem la sardana revessa, però us demanaria, sisplau, a totes les colles que acabeu de ballar, que deixeu la pista neta per poder posar els números, si no aniríem molt més lents i aniríem malament. Sortiu, sisplau, de la pista per poder posar els números de la sardana revessa. Porque está al lado y tiene tres, cada uno tiene al lado una. Aquí este señor es así, ahora está tapado, ¿ves que hay un señor en medio que está pintando? Ellos tienen otro ahí que está pintando también. Ahora hay otro que está pintando. Y el marido de ella era un entrenador del equipo. Me contó una historia matrimonial. Pues ahora ya hacen otros pasos, ¿sabes? Colles, pensant aquesta sardana revessa i així que em donin la informació la transmetré perquè tothom sapiguem on som, quines colles l'han pogut resoldre. I a continuació, doncs agafeu l'aigua, sisplau, beveu, descanseu un moment i ens posarem a la sardana de Germanó. I hem d'anar treballant per la sardana, treballant per la sardana esportiva, de posar-la a dalt de tot, però jo també avui us vull fer un prec a totes les colles, tots els caps de colles, sardanistes, tothom, organitzadors. Hem d'anar tots a una. No és com abans que tot ho teníem molt fàcil. Ho tenim una mica complicat encara. Ja vindran temps millors. Però us demano de tot cor que anem tots a una, que intentem col·laborar. Colles, organitzadors de concursos, la Unió de Colles, les territorials, perquè si anem tots units aconseguirem que la sardana esportiva estigui a dalt de tot del món sardanista, siguem un referent, i jo crec que ho podem ser-ho. Tenim molta gent i molta gent amb empenta i amb ganes com vosaltres. I jo estic segur que tots junts aconseguirem que sigui la sardana reconeguda per la UNESCO, que és el que tots desitgem. Colles, gaudiu de la sardana, continueu competint i moltes gràcies a tots per ser-hi.